Avui sabrem, ara sabrem qui s'endú el lot amb els vins i caves més premiats de Cellers Maset. Però abans hem de donar pas a l'especial informatiu. Sí. Fa molt fred! Fa molt fred! I neva una mica. Avui ja fa molt fred, farem un repàs de diversos pobles i ciutats de les contrades de Catalunya. Sí. A veure quines temperatures i quin temps hi fa. Per exemple, què diuen Noelia? Què tenim per aquí? Doncs tenim en Marc, que ens diu nevant al polígon Can Jardí de Rubí, la seu de RLH a Ràdio Latina Internacional. Això és correcte, bon dia. Bon dia, Cuauhtémoc. Jo no sabia el que era la neu. Sí? I ara ja ho sé. Ara ja, Sí. Confirma que està nevant al polígon industrial de Can Jardí de Rubí? No, perquè no tenim finestres. Però com és RLH, on està? És un blue space. Exacte, perquè no només fem ràdio, sinó que ajudem a la gent a tenir les coses endreçades. Molt bé. Gràcies, que vagi bé. Passant al correu tenim la Núria, que ens diu nevada a Sant Cugat, fins a aquest àudio amb un vídeo, també. A veure què explica. Nevando en Sant Cugat. Nevando en Sant Cugat. Tinc els flocs, de neu. Podria ser meteoròloga a TV3, I prendrà el lloc del Tomàs Molina, s'expressa igual de bé. Molt bé, en David, què diu? En David diu a Masella, nevant des de fa una horeta, que ja anirà bé perquè està la neu una mica justeta. Quan li ha fet un examen i ha sortit justeta, no deixem la neu enrere, no? Marc, què diu de l'Instagram? Hola, des de Sant Fruitós de Bages, neu dèbil però constant, salut i força al canut. Molt bé, i la Inés, de Castellbisbal? Diu, neva, apunteu-ho. Apunteu què? Apuntat. Sí, un usuari que no sé, com diries que es diu això? Futbolín Villar Tàrrega. Ah, Futbolín Villar. Ens envia, però diu que mentida, diu a Tàrrega aquest matí, i ens envia un vídeo que el podem sentir. Sí. Mireu com neve. Cinturó. Posa't el cinturó! Crec que no cal que se'l posi perquè està davant d'un pàrquing i no està movent-se. No s'està movent. I el que diu que és neu és, podria dir-se caspa, crec. O sigui, que neva que es pegi. A Tàrrega que es pegi. Molt bé. Doncs no sé si hi ha més missatges, no sé si podem, si arriba molt més enllà. I ara vostè primer amb el Marc Giró. Que no hi és? Vaig a cridar-lo. No surti a fer crits, sisplau, no surti a fer el micròfon. Calleu! Li hem de preguntar al Marc si aquesta gent, els que es vulguin quedar, que molts han vingut per la calefacció, els de Lleida, si es poden quedar o ja no hi ha lloc pel públic. A veure, me sentiu? Que tinc el micròfon inalàmbric? Sí, perfecte, és a l'altra banda, no faci tota la boca. Ah, mira, l'està allà. És a l'altra banda. Ara he de sortir jo. Algú es vol quedar? Marc! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Entra! Jo crec que ens has d'explicar què faràs al programa. Sí, que hi ha 10 persones, Marc, que es volen quedar i no sabem si... A veure, et vaig a dir una cosa, vostès es poden quedar els que vulguin, els que marxin em cauran malament. Totes les persones de públic, a veure la competència, no es queda el vostè primer, els tenim a una llista i ens cauen malament. Vostè perquè em mira malament, que vaya tela, vostè es quedarà i es posarà a primera fila, perquè s'ha posat a última fila, que ja n'hi ha prou, home. Perquè n'hi ha que... Senyora, vostè està fent com que no estic parlant, està com dissimulant la típica, que no me coja, que no me coja, com es diu vostè? Sap per què estem fent tot això a 3 minuts de l'informatiu? Perquè es deuen haver quedat curts de xistes, aquestes xistes. Ja t'ho dic, perquè si no... No s'ha acabat la gràcia. No s'ha acabat la gràcia. Escolta, què fareu? Avui... Oh, mira, a vostè... No sé si hi ha l'Òscar per aquí, tinc un lío amb això jo. Sí, sí, no, faci. L'Òscar demà ho sabrà perquè ve la Pepi Àuvia. Sí. La Pepi Àuvia és una persona, una institució a Catalunya, perquè està al Departament de Vestuari de TV3. Sí. I llavors... Home, jo diria que la Pepi ens ha vestit a tots tres, eh? Sí, sí, sí. A mi segur. Andreu... Després de ma mare és la persona que més vegades... Sí, sí, sí. Doncs ella ho sap tot, ella ho sap tot. Ella i la Fina. Exacte. I el cas és que... La Pepi ve, eh? Sí, la Pepi. Pepi! No cal que crec. Està a l'altra banda del vidre, no me sent. Un aplaudiment per Pepi. Pepi! Pepi! Això, Pepi, això compta que ens ho pegues, quasi que ens ho pegues. Bon dia, Andrés. Bon dia. M'han redat. A veure què farem. Sí, a veure què farem. Bueno, jo li vaig donar un llibre, ara explicaré en quines circumstàncies es pensa que jo li vaig donar un llibre a TV3 que va arribar quan jo estava fent l'està passant. No hauries anat a dur. No, perquè li feia pressa carretejar.
I em va trobar a mi. No, li va dir, si t'agrada, vine a comentar-lo un dia a la ràdio. La Pepi és arquitecte, eh? Això no, no sé. Anava per arquitecte. Fixa't. Però no vol guanyava per carabasses i ho vaig deixar. Bé, doncs tot seguit el que li ve. També, i el Marc Serena, que no sé què diu que vol fer. Bueno, senyora, es quedarà vostè o no? Sí. Molt bé. Sí, senyora. Sí, senyora. Ara vostè primer. Sí, senyora. Sí, senyora. Tu no ho sé, però jo sí. Mira, està aquí agafapada, no? Perquè no la mouen aquí, el barco xanqueta no moveran, eh? Sí. Xanqueta, vostè xanqueta. Que han vingut de Lleida tota aquesta gent, que és el regal d'aniversari d'aquesta senyora, la Mari Carme, senyora, que venen de Lleida. Home, de Lleida, fantàstic. A RAC1, a conèixer. Nosaltres, fixi-s'ho, que la gent que venen de Lleida, oh, de Lleida, com que sóc un idiota, de Barcelona. Marc, això ja s'ha acabat, s'ha acabat. Ara ja han de venir els nostres companys dels serveis informatius. Endavant. La primera notícia no la donarà en Xavi Pardo, sinó en Jean-Paul Desgrava, que és dir qui s'endú els caves de Cellers Maset. De vins i caves de Cellers Maset. Doncs se l'endú concretament la persona que ens ha dit que no ens podia dir el temps que feia, perquè ell el que li interessa és que havíem de treure dos caixerals. No, sí, jo estic pobre. La gent interessada una mica per tothom. No, no? Hi han de posar dos implants. Ah, dos implants. Bueno, doncs el mateix, però en comptes sí, és a dir, que no té res a veure amb el que acabes de dir tu. No sé com es diu, però si t'han de posar implants, ja els he enviat un missatge als Caves Maset, i els vins també són per tu. Moltes gràcies, persona. L'Enrico, que deia, no m'importa el temps, perquè avui m'han de posar dos implants. Doncs Enrico, enhorabona, i ara sí, donem pas als nostres companys de serveis informatius. Xavi Pardo, bon dia. Bon dia. I Albert Bassas, bon dia. Bon dia. Ho dèiem fa una estona, la neu ha arribat a cotes baixes durant el matí, sobretot a les comarques de Girona i de Barcelona. Sí, aquesta hora continua nevant a la Catalunya Central. Fins aquí el programa. Ja ho sentim, qui es vulgui que es quedi i qui vulgui marxar, la porta és aquesta.